El diumenge 28 de maig, a partir de 8:45 del vespre, farem un programa especial sobre els resultats electorals a Sabadell. Durant la nit i mentre es van coneixent els resultats, connectarem amb les seus dels partits que treguin representació al consistori sabadellenc. Si vols saber què està passant al moment, no et perdis aquest programa especial, presentat per la nostra directora Montse Costa, amb tertulians a plató i amb tot el nostre equip al peu de les seus dels diferents partits. També coneixerem els resultats de la resta dels municipis de la comarca. El 28 de maig, nit electoral a Televisió Sabadell Vallès, a partir de 8:45 de la nit.